diàries. Ara s'hi de realitzar completen les possibles canvis de curs. Nosaltres hem treballat en benestar emocional i social de l'eix 1 perquè les persones puguin vestir com vulguin. I per això hem fet un joc per vestir a Daniel, color, i que vestiri com vulgui. Nosaltres hem elegit el color nostrat. Elegim els diferents colors i personatges de la seva aplicació i el punt de la xarxa. Durant el programa vam prendre diferents decisions entre les tres i sempre abordant els distints casos que plantegem. Per mi, la decisió que és la xarxa que hi ha.